aquest és el cinquè webinar sobre els cinc eixos estratègics de ciutat que ha definit l'Ajuntament de Viladecans. Com tots sabeu, en aquest seminari web doncs, parlarem sobre la innovació educativa. I tindrem com a ponent inspiradora l'Emili Gazaitegui, que és mestra i pedagoga i fins fa ben poquet presidenta del Consell Escolar d'Euskadi. Tindrem també l'Emi Fornali, que és mestra i directora d'escola pública aquí a Viladecans. I també comptarem amb la presència de la Gisela Navarro, que és la tinenta d'alcalde d'Acció Comunitària i Igualtat d'aquí de l'Ajuntament de Viladecans, que serà qui ens farà la cloenda del webinar i que ara també ens dedicarà unes paraules de benvinguda. Així que, Gisela, quan vulguis, el micro és tot teu. Moltíssimes gràcies. Hola a tots i totes. Primer de tot, és un honor estar aquí amb tots vosaltres i passar una tarda doncs, pensant, descobrint els nostres desitjos per a la nostra ciutat i construint la Viladecans del futur. És un honor estar amb vosaltres perquè veig moltíssimes cares conegudes i la veritat és que estic molt contenta de veure-us aquí i a més perquè sou cares conegudes perquè sempre esteu aquí, sempre que us necessitem esteu treballant per la Viladecans i sobretot doncs, com ara anunciàvem per aquest eix que com ja sabeu ens trobem en el webinar que parlarà de l'eix educatiu, de l'estratègia educativa de la ciutat. Jo en aquest sentit, a més som el cinquè i darrer eix dels webinars i los últimos eran los primeros, eso ya lo sabéis, así que ja sabeu que per Viladecans l'educació és un eix fonamental de desenvolupament. No és només allò que es fa dintre de les aules, no és només el que es fa dintre de les escoles. L'educació en majúscula són moltes més coses. És com una ciutat és capaç d'aprendre dels seus errors i ser diferent. És aquella cosa d'educar i aprendre contínuament dels nostres veïns i veïnes, dels amics i de tothom, que tothom és una persona educadora i, a més, una persona que aprèn. I en aquest concepte, que és molt gran, doncs és en el que sempre ens hem mogut fins ara i crec que hem apuntalat entre tots i totes les peces per construir aquest futur, que avui, evidentment, tindrem doncs, aquest honor també d'escoltar persones que ens inspiraran. Jo he escoltat diverses vegades a la nostra convidada i ara passo al castellà també perquè m'entengui del tot, no? Però he escuchado diverses vegades a Nélida i crec que és una de les persones que he escuchat hablar d'educació i que més m'ha inspirat en esta visió de holística, no? de lo que significa en una ciutat o lo que puede hacer un municipio como Viladecans por este tema. Yo solo os puedo que agradecer que estéis hoy aquí. Sabéis que es muy importante tener participación en todos los procesos que hacemos, sobre todo en aquellos que significan estrategia de futuro, obviamente. Pero la participación es tan importante como complicada. Es muy complicada porque interpelar a la ciudadanía directamente y que todo el mundo tenga la molestia de sentarse aquí 2 horas una tarde dejando su vida, dejando pues, sus hijos que los tenéis por alrededor, o vuestros padres o vuestros hermanos, es complicado. Por lo tanto, yo os quiero agradecer muchísimo que estéis hoy aquí porque es muy importante para la ciudad. Y además, específicamente, muy importante porque no nos encontramos en una situación normalizada. Hoy estaríamos, pues yo qué sé, en el Cubic, o estaríamos en el Atrium, o estaríamos en algún sitio haciendo una jornada viéndonos y mirándonos a los ojos, tomando un café posiblemente. Nos conocemos la mayoría mucho y de proyectos como este que estamos hoy aquí y estamos muy acostumbrados a eso. Esta pandemia nos ha obligado a vernos las caras por un ordenador. Estamos lamentablemente acostumbrándonos demasiado y lo que todos y todas tenemos ganas es de desaparecer ya de la pantalla y aparecer un poco físicamente. Así que os tengo que dar las gracias dobles porque es más complicado que nunca el tema de la participación. Así que nada, muchas gracias a todos los que estáis aquí, todas las que estáis aquí. Muchas gracias especialmente a las ponentes que hoy van a explicarnos y bueno, deseo que vaya muy bien la tarde, estaremos aquí todos. Creo que luego hay una dinámica que nos explicará muy bien, así que espero que no solo aportéis, sino que os lo paséis bien también aportando, que eso es muy importante. Muchas gracias y empezamos. Muy bien, pues muchas gracias Gisela, muchas gracias por tus palabras y como dices, ojalá pudiésemos estar todos en Cubi con Atrium viéndonos cara a cara, ¿no? Pero bueno, en fin, la situación es la que es.
Així que, bueno, dir-vos que això, abans de començar, doncs, a mi m'agradaria comentar que aquest és un webinar diferent. No només consisteix en escoltar les persones expertes en la matèria que ens faran la ponència, que això, efectivament, doncs, també ho faran, sinó que nosaltres ens agradaria que vosaltres digueu la vostra. I per això, després de les intervencions de la Nelly de Zaitegui, es podran fer doncs, preguntes via el xat. Qualsevol pregunta que vosaltres voleu fer, doncs, només teniu que escriure-les i més endavant doncs, ja la recuperarem i la respondrem entre tots. Seguidament de la intervenció de la Nélida, doncs, l'Emi Fornali ens presentarà la proposta de reptes i accions dins de l'eix d'innovació educativa de cara al 2030. Llavors, un cop acabem aquest primer bloc, que ja estaran fetes les ponències, arribarem a la segona part d'aquesta sessió, que és quan vosaltres, totes i tots, sereu els i les protagonistes, ja que farem uns grups de treball dinàmics per recollir les vostres propostes i fer una posada en comú amb la resta de participants, que més endavant us assignarem un responsable de l'Ajuntament a cada grup que us explicarà amb tot tipus de detall tota la dinàmica que haureu de seguir. I bueno, doncs ara la nostra companya, la Sonia Domínguez, que és tècnica de l'Ajuntament i que col·labora en aquest procés d'imaginar la Viladecans del 2030, doncs us explicarà una miqueta on s'emmarca tot aquest projecte. Així que, Sònia, quan vulguis, el micro és tot teu. Hola, bona tarda. Bé, jo us explicaré una miqueta contextualitzar, no?, el webinar, l'acte d'avui. Bueno, aquesta sessió s'emmarca dins el procés que hem anomenat Imagina la Viladecans del 2030, que té com a objectiu reflexionar amb la ciutadania sobre el futur estratègic de la ciutat, no? I el resultat de tot aquest procés participatiu en el que estem ara mateix doncs seran dos documents estratègics de ciutat, l'estratègia de Viladecans 2030 i l'agenda urbana local. Vale? A l'hora de plantejar aquests dos reptes, d'aquests dos documents, disculpeu, a més de tenir en compte els reptes específics i locals de Viladecans, també s'ha volgut mirar, perquè no pot ser d'una altra manera, els grans reptes globals, no? Els econòmics, sanitaris, culturals, etc., que com a la resta de ciutats del món doncs, tenen un impacte directe sobre la nostra ciutat i que marcaran el nostre futur. En aquest sentit, en els darrers anys s'han elaborat una sèrie de documents, com l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i les Agendes Urbanes Internacionals, que veurem a continuació breument, que el que pretenen és donar resposta a aquests grans reptes globals, actuals, tot impulsant un desenvolupament que sigui just amb les persones i el planeta. Llavors, com us comentava, aquests documents internacionals que s'han elaborat darrerament, un és l'Agenda 2030 de les Nacions Unides, que defineix 17 objectius de desenvolupament sostenible, que segur que tots vosaltres heu sentit parlar dels ODS, no? Doncs aquests 17 ODS pretenen donar resposta a nivell mundial a aquests grans reptes, tot impulsant un desenvolupament sostenible de cara al 2030 que no deixi ningú enrere, és a dir, que garanteixi la sostenibilitat social, ambiental i econòmica. Dir-vos que aquests objectius, aquest document va ser aprovat per als 193 estats membres de les Nacions Unides, per la totalitat dels estats membres. I aquesta mateixa agenda diu que tots podem i hem de contribuir a aquestes fites, vale? I bueno, no només doncs això, només dels estats, les regions i les ciutats, sinó també doncs, el sector privat, el teixit associatiu i els ciutadans també a nivell individual, vale? Un cop aprovada l'Agenda 2030, s'han elaborat altres documents internacionals que veieu aquí a mà dreta, que és la nova Agenda Urbana de les Nacions Unides, l'Agenda Urbana de la Unió Europea i l'Agenda Urbana Espanyola, que veieu aquí, que un dels principals objectius d'aquests documents és la transposició d'aquests ODS a l'àmbit urbà, a l'àmbit de la ciutat, no? Perquè és la ciutat on viu la majoria de la població mundial actualment i on ja es donen els principals reptes, no? Llavors, és en tot aquest context, tenint en compte les directrius que ens marquen aquests grans documents a nivell internacional,
que Viladecans inicia el procés per elaborar la seva estratègia Viladecans 2030 i l'agenda urbana local, que comentàvem al principi. L'estratègia Viladecans 2030 ha de definir doncs, com serà la ciutat el 2030, tenint en compte aquestes grans directrius que ens marquen els documents internacionals, que es basaran en 5 eixos estratègics de ciutat, que és la innovació educativa, la dinamització econòmica, la transició ecològica, l'estil de vida saludable i la qualitat de vida i la resiliència per a la gestió de crisi. L'agenda urbana local i el seu pla d'acció també pretén la transposició d'aquestes grans directrius a la realitat concreta de Viladecans, fixant actuacions específiques per desenvolupar a Viladecans de cara al 2030. I a més d'aquests 5 eixos que comentàvem abans, que comparteixen l'estratègia de Viladecans 2030, n'incorporarà 3 addicionals també molt específics del context urbà, no? El model de ciutat, la mobilitat i l'habitatge. Important destacar que temes com la inclusió, la cohesió, la innovació social o temes de gènere són aspectes transversals que es tractaran en tots els eixos. I bueno, doncs la sessió d'avui és una de les seccions definides en aquest procés participatiu, no? Que hem anomenat de reflexió compartida amb la ciutadania per acabar doncs, de definir les prioritats, els reptes, les accions dins de cada eix, en aquest cas d'innovació educativa, que marcaran doncs, aquests documents de futur, l'estratègia Viladecans 2030 i l'agenda urbana de Viladecans. Gràcies. Molt bé, Sònia, doncs moltes gràcies per aquesta explicació, per aquesta contextualització del projecte. Aprofito per recordar-vos que si us sorgeix qualsevol tipus de pregunta o dubte, que les podeu anar deixant pel xat i més endavant les anirem recuperant. Doncs bé, com comentàvem a l'inici, doncs avui ens toca parlar d'innovació educativa. I us hem preparat un petit vídeo molt breu per posar-vos encara més en context. Així que, companyes, quan vulgueu, si està preparat, doncs podeu posar el vídeo. Et necessitem. Sabem que Viladecans pot arribar a ser la ciutat igualitària, justa i sostenible que tots somiem. Seguint els eixos estratègics de la nostra ciutat, ens hem marcat 19 grans reptes que tenen en compte els objectius de desenvolupament sostenible i les principals agendes urbanes internacionals i nacional, però no podem traçar el camí a seguir sense tu. La educació és un tema clave per a preparar a los ciudadanos y las ciudadanas del mañana. Hace muchos años que el éxito educativo de nuestras niñas y niños es la brújula que nos guía. Para no perder el rumbo y seguir ofreciendo la mejor educación a nuestra ciudadanía, debemos reinventarnos y sorprendernos cada día. ¿Nos ayudas? ¿Y si a la aula pasasen más las emociones que las materias? ¿Cómo preparamos a nuestros niños y niñas para el cambio climático? ¿Cómo se usará la tecnología? ¿Podremos llegar a producir herramientas propias? Quin paper tindrà la intel·ligència artificial? Poden educar els carrers i les places? No deixis que els altres parlin per tu i digues la teva. Doncs un cop això, doncs paso al castellano para presentar a nuestra primera ponente de hoy. En cada webinar pues hemos invitado a un ponente inspirador para que nos ayude a más adelante plantear estas nuevas ideas y seamos capaces, ¿no? Después con los grupos de trabajo proponer ideas creativas para el futuro de nuestra ciudad. Así que bueno, en esta ocasión pues hemos invitado a Anélida Zaitegui. Nerea Zaitegui, que es maestra y pedagoga, tiene una extensa y rica trayectoria en el mundo educativo. Por destacar alguna de las experiencias laborales que tiene, decir que ha ejercido de docente en la escuela pública, de directora, de inspectora de educación, responsable de programas de innovación educativa del Departamento de Educación del Gobierno Vasco, ha sido presidenta del Foro Europeo de Administraciones de Educación de Euskadi, miembro del Consejo de Innovación Social de la Agencia Vasca de Innovación,
vicepresidenta de la Asociación para la Convivencia Positiva en la Escuela, formadora y asesora en centros educativos de formación del profesorado de diferentes comunidades autónomas, también miembro del Observatorio Estatal de Convivencia Escolar, es presidenta del Consejo Escolar de Euskadi, lo fue desde marzo del 2017 hasta diciembre del 2020, y además es autora de numerosos libros, publicaciones, investigaciones. Así que, sin más dilación, Nélida, el escenario es todo tuyo, estamos deseando escucharte, así que cuando quieras, adelante. Buenas tardes. Bien, en primer lugar, os agradezco mucho al Ayuntamiento de Viladecans la oportunidad de estar aquí y de participar en una experiencia como esta, porque creo que es una experiencia realmente interesante. Yo estoy convencida de que la inteligencia colectiva es el mejor camino para afrontar los retos presentes, actuales y futuros, y sobre todo para incrementar la corresponsabilidad de la ciudadanía. Cuando uno participa, cuando uno aporta lo que sabe, plantea los problemas que tiene, que quien mejor los conoce son quienes los tienen, evidentemente eso lleva a una mayor participación, pero también a una mayor corresponsabilidad. Por eso creo que esta experiencia, tal y como cuando leí los retos y cómo la teníais planteada, pues me pareció que era realmente interesante y espero participar toda la tarde y aprender mucho. Bien, ¿dónde estamos en este momento? Mirar, yo creo que todos y todas sabemos que estamos viviendo unos momentos complicados que nos están afectando a todos los ámbitos de nuestra vida, no solo a uno, sino a todos, y que esto nos está obligando a replantearnos muchas cosas. Y en educación nos está exigiendo de una manera perentoria que reflexionemos, que respondamos a una serie de preguntas, muchas que nos estamos haciendo. Alguien decía que el conocimiento empieza por las preguntas, ¿no? Cuando uno se empieza a preguntar y comparte esas preguntas también se comparten las respuestas. Pues yo no tengo todas las respuestas, ni muchísimo menos, pero sí que creo que esta tarde, si en todas las personas participamos, opinamos, damos ideas, sugerencias, seguramente nos acercaremos a algunas de las respuestas a las preguntas que nos estamos haciendo. Bien, se dice que vivimos en la sociedad del aprendizaje y de la incertidumbre. Y evidentemente, fijaros, si vivimos en una sociedad de la incertidumbre, que como nunca tenemos la sensación que no controlamos las cosas. Nos hemos dado cuenta de que no sabemos muchas cosas. ¿Cuántas cosas no sabemos? Nos estamos enfrentando a situaciones impensables y sobre todo que nos ponen de manifiesto no solamente nuestra vulnerabilidad, sino también todas nuestras limitaciones. Entonces, yo creo que es importante en este momento y siempre pensando desde educación y la innovación en educación, tal y como habéis planteado el título, ¿no? Creo que tenemos que prepararnos y educarnos los niños y niñas, pero también los adultos, porque la educación es a lo largo de la vida. Y vaya que si estamos aprendiendo los adultos muchos en esta situación, ¿no? ¿Cuánto estamos aprendiendo? Pues que realmente tenemos que desarrollar una capacidad de adaptación importante a escenarios cambiantes, inciertos. Fijaros, hablamos de los ODS, pero tenemos ahí el cambio climático, los avances tecnológicos que van a influir mucho en nuestra manera de vivir, el populismo, la manipulación informativa, las mentiras, la gestión del miedo. Vivir en unos escenarios así requiere también unas competencias especiales para no perdernos en el camino y sobre todo para no retroceder en el proceso de humanización. Eso es fundamental. Esto nos exige, desde luego, estar alertas, sin bajar la guardia. No os preguntáis últimamente mucho de quién te fías, qué te crees. O sea, estamos en un momento eso de una incertidumbre tremenda, ¿no? Entonces, en esa línea, yo creo que se nos plantea inmediatamente la necesidad del pensamiento crítico, de trabajarlo con nuestro alumno, pero de desarrollarlo también nosotras, las personas adultas. Ese pensamiento crítico y ese aprender. Fijaros, ahora nos hemos dado cuenta de cuántas cosas no sabemos y cómo necesitamos saber. Hay cosas de ciencias, muchas cosas que necesitamos saber y que tenemos que aprender. Y ese es el aprendizaje permanente, ¿no? Pero sobre todo en los chicos y chicas,
es el aprender a aprender, que alguien dijo que aprender a aprender era el aprendizaje más importante de este siglo. Y evidentemente se nos estaba haciendo, lo estamos viendo de una manera palmaria, aprender a aprender. Entonces, si tenemos que aprender continuamente, nos tenemos que adaptar a las situaciones en que hay situaciones diferentes que no conocemos, que nos pueden descolocar en más de una ocasión, como nos está pasando ahora, y esto se puede repetir, ¿no? Siguiente cuestión, si estamos ahí, ¿a dónde queremos ir? A mí me ha parecido muy interesante todo el planteamiento que he leído vuestro con el tema de los objetivos de desarrollo sostenible. Evidentemente, vamos a ver, el futuro no es un lugar a donde ir, que parecía que estamos yendo, vamos, para el futuro. No, no, no. El futuro es un escenario, un lugar que construir. Lo tenemos que construir. Y para construirlo, tenemos que soñarlo, tenemos que visualizarlo, pero lo tenemos que hacer entre todos y todas. Porque no vale con que uno se imagine y vaya dando pasos ahí, ¿no? Esto es de toda la ciudadanía, ¿no? Por eso estas cuestiones de participación como de este tipo me parecen tan valiosas y tan necesarias. Entonces yo aquí os diría, en primer lugar, creo que hay unos proyectos colectivos como ese, como son el tema de los ODS, que son proyectos colectivos de toda una sociedad para construir una sociedad más justa, más solidaria, con todas las posibilidades para vivir vidas dignas de ser vividas, ¿no? Con dignidad. Entonces, esos proyectos colectivos están muy bien, pero la siguiente que nos toca, es decir, aquello que se decía antes, hay que pensar en global y actuar en local. Muy bien, los ODS están ahí, los 17 objetivos, yo pienso en los nuestros en educación, ¿no? Y dices, de acuerdo, pero eso hay que hacerlo cada día, cada minuto, en donde nos toque. Son las políticas educativas, y fijaros bien que las políticas educativas no son las que vienen de la administración ni del ayuntamiento, por más que haga. Las políticas educativas son las que cada maestro y cada maestra hace en su clase, porque ahí es donde realmente se convierten en carne, por decir de alguna manera, las políticas educativas. Entonces, si tenemos que conocer esos proyectos globales, tenemos que saber los ODS, hacia dónde queremos ir, ¿no? Y además como sociedad colectivo. Pero sí es imprescindible la corresponsabilidad y el que esto se lleve a cabo en propuestas concretas, sencillitas, para el día a día, que nos lleve ahí. Es decir, alguien dijo que un viaje de 10.000 kilómetros comenzaba paso a paso, día a día, en la buena dirección para llegar ahí. Pero si no hay paso a paso y nos quedamos en grandes metas, pero que no se convierten en acciones concretas y pequeñitas, diarias, pues nunca llegaremos, evidentemente. Claro, estos nuevos escenarios en los que vamos a tener que vivir, de incertidumbre, de aprendizaje permanente, de desarrollo humano, porque no podemos arriesgarnos a convertirnos, como alguien dijo, en robots de segunda, sino en ciudadanos y ciudadanas de primera. Entonces, nos lleva a pensar que el centro de todas las políticas tienen que ser las personas, y eso fundamentalmente en educación. Tenemos que hablar aquí de dos cuestiones fundamentales en cuanto a qué necesidades tienen las personas para vivir con dignidad en los nuevos escenarios. Dignidad y bienestar, que es muy importante. Y aquí tenemos que hablar de dos palabras que es importantísimo definirlas. Es decir, hablamos de equidad y hablamos de excelencia. Yo cuando solamente hablamos de equidad y no hablamos de excelencia, siempre creo que nos falta algo. Y voy a explicarlo por qué, porque alguien puede pensar, Dios mío, una que habla de excelencia. Pues os voy a explicar qué es lo que yo entiendo por excelencia y por qué es tan importante. En primer lugar, la equidad es mucho más que la igualdad. No es dar a todos lo mismo. Es decir, que tengan todos las mismas condiciones. No, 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 no puede ser. No son las mismas condiciones cuando los puntos de partida son tan diferentes. Entonces, lo que tratamos es de que la equidad es dar a cada niño, a cada niña, a cada persona lo que necesita. Porque hay unos que no necesitan muchas cosas, pero hay otros que tienen grandes necesidades. Si queremos que en un momento podamos compensar y estén a la par, porque de lo contrario siempre ganará quien gana. Fijaros bien, si la equidad es eso, ¿qué es la excelencia? Pues la excelencia es conseguir que cada persona dé lo mejor de sí mismo. Pero lo mejor, y en muchos casos hasta, ¿qué os voy a decir yo? Todo lo posible. ¿Por qué? Pues porque, mirar, cuanto más vulnerable es una persona,
cuanto de un punto de partida más bajo tenga, cuando sean esa pobreza que no solamente es una pobreza económica, que hay una pobreza cultural, que hay una de falta de expectativas, si eso no lo compensamos, siempre ganarán quienes tienen grandes expectativas, un capital social importante. A ver, evidentemente, mirar, yo hace poco veía una película, que supongo que la habéis visto todos, que era Comanchería, y me llamó la atención la última frase de la película, ¿no? Cuando dice el protagonista, dice, la pobreza es una enfermedad que se transmite de padres a hijos, de generación en generación. Mirar, romper esta tendencia, esa especie de maldición, es tan importante, pero a la vez tan complicada, porque ahí nos aparecen los elementos como están muy arraigados en nuestra cultura, ¿no? Y en nuestra manera de hacer, incluso a veces ni nos damos cuenta, es que es el pigmalión en clase, ¿no? Es decir, las expectativas se cumplen, lo que esperamos muchas veces se cumple. E incluso todavía una cosa más grave, como es el efecto Mateo, que como sabéis viene del evangelista Mateo, y que viene a decir que a los que tienen se les dará y a los que no tienen, lo poco que tienen se les quitará. Y en muchas ocasiones estas cosas se siguen reproduciendo. Por eso no podemos dejar de hablar de equidad y de excelencia para que salgan lo mejor posible, porque van a tener que igualarse, tienen que competir con gente que tiene otras muchas más posibilidades, y a estos la escuela les tiene que dar esto. Yo sé que esto se hace en muchos ayuntamientos, sobre todo en Cataluña, con el 360, las ciudades educadoras, el tema de las extraescolares, los proyectos que se están haciendo, es verdad, pero no lo podemos olvidar, porque si no, seremos tremendamente injustos. Bien, siguiente. Otro punto más que quería tratar con vosotros, ¿no? ¿Cuáles son los retos que tenemos en la tarea educativa? La primera que yo diría es, tenemos que transformar la educación por dentro, evidentemente. Tenemos que ir a una educación mucho más de que el aprendizaje, no fundamentado tanto en la enseñanza cuanto en el aprendizaje, en cómo aprende nuestro alumnado, y en el desarrollo de las competencias para vivir en estos entornos tan complicados. Necesitan competencias distintas a las que pudimos necesitar nosotros para vivir en este mundo. Esto es mucho más complicado, por lo tanto necesitan competencias diferentes, ¿no? Entonces yo creo que aquí los centros educativos, que tienen un proyecto educativo estupendo generalmente, hay que dar un paso más para generar proyectos educativos de municipio, proyectos educativos de pueblo, donde todo eso se ponga en común y donde como municipio, como pueblo, tengamos un mismo proyecto y compartamos las dificultades, pero también los recursos y también los sueños y también las estrategias, porque yendo todos remando en la misma dirección, desde luego vamos a avanzar muchísimo. Bien, y lo de remar en la misma dirección, ¿qué quiero decir con esto? Pues quiero decir que tenemos que saber cuáles son los valores que compartimos, qué sociedad queremos, cuál es la finalidad de la educación en nuestro pueblo. No hablemos de grandes palabras, vamos a bajarnos aquí, a nuestra realidad concreta. ¿Qué es lo que queremos para nuestro pueblo? Mirad, hay un peligro claro, que es un peligro de deshumanización, ¿eh? Seamos realistas, la sociedad funciona como funciona, y por eso tenemos proyectos como los ODS, ¿no?, de construcción de sociedades mejores, pero estamos con la problemática que estamos. Fijaros bien, el peligro de deshumanizar, de convertirnos en consumidores, en contribuyentes, en votantes, en momentos puntuales, ¿no? Eso versus la necesidad de personas críticas, una ciudadanía activa, que fomente el desarrollo personal, que es fundamental, el social, la autonomía personal y saber participar en lo público. Esos son elementos que la educación, y fijaros bien que no hablo solo de la educación en la escuela, esto está en nuestro currículum, esto no es nada nuevo, pero hasta ahora le hemos dado, yo creo que menos importancia como a todo lo emocional, que sabíamos que era importante, aquello de la autonomía personal, y ahora con la pandemia nos hemos dado cuenta los déficits que tenemos ahí, y todo el mundo empezamos a hablar de la necesidad del apoyo emocional, de la autonomía del alumnado, del apoyo de las familias, de que toda la comunidad es importante, que la educación es un reto de toda la comunidad educativa y no solo de la escuela.
Yo no querría deciros muchas cosas más, que me parece que es un proyecto estupendo que lo construyáis entre todos y todas, que esa tarde lo veremos, lo que salga de los grupos, y que os felicito por la iniciativa, porque de verdad creo que es por donde hay que ir. Creo que hacer hablar a la ciudadanía, conseguir que participe, que diga lo que piensa, nadie mejor que el que vive en un pueblo y que se encuentra unos problemas, nadie mejor que él o ella es capaz de decir cómo solucionar eso. Y encima les empoderamos, les damos la voz y ahí estamos las instituciones para apoyar, para poner los medios, para facilitar que eso pueda salir adelante. Yo me voy a callar porque tengo muchas ganas de escucharos y de saber qué es lo que queréis decir. Muchísimas gracias por escucharme y ahora espero escuchar yo. Pues muy bien, muchísimas gracias por tus palabras, Nelida. La verdad es que aquí a nivel interno hablamos que siempre nos gusta traer a los webinars a ponentes inspiradores, ¿no? Pues que realmente, con tus palabras, yo creo que realmente nos ha servido a todos y a todas para inspirarnos, ¿no? Para que después, cuando llegue esta dinámica de grupo, puedan surgir esas ideas innovadoras que nos puedan ayudar como municipio. Por destacar algo de lo que has dicho, destacaría todo, la verdad, todas las palabras destacaría, pero me quedo con esa idea, ¿no? De esa importancia del pensamiento crítico, de aprender a aprender, y que un poco la educación debe ser, no es solo cosa de niños, sino que se debe dar durante toda una vida, ¿no? Que nunca debemos dejar de aprender. De nuevo, muchas gracias por tus palabras, por tu intervención, muchas gracias por estar con nosotros aquí. Según veo, no hay ninguna pregunta hasta ahora en el chat, que sería un momento para ir respondiéndolas, pero bueno, como veo que no ha surgido de momento ninguna, vamos a avanzar y si luego surge alguna de última hora, pues volvemos a ella sin ningún tipo de problema. Doncs bueno, tal com ens hem comentat abans, avui tenim a nosaltres també com a ponent a l'Emi Fornali, que és directora i mestra d'escola pública aquí a Viladecans i que ens explicarà doncs, els reptes proposats per aquest eix d'innovació educativa per la Viladecans del 2030. Abans, però, la nostra companya Sònia Domínguez ens explicarà quin és el procés per a la definició d'aquests reptes. Així que, Sònia, quan tu vulguis, et cedeixo la paraula. Hola, de nou. Vale, doncs, abans de donar pas a l'Emi Fornali, que ens explicarà els reptes que s'han definit dins d'aquest eix, explicar una miqueta com hem arribat, no?, a aquests reptes. Doncs, bueno, a l'hora de plantejar la formulació d'aquests dos documents, l'Estratègia Viladecans 2030 i l'Agenda Urbana Local, l'Ajuntament de Viladecans ha dut a terme una diagnosi dels principals plans estratègics i plans sectorials de la ciutat i veure la seva alineació amb el que ens marcava aquests documents internacionals que comentàvem abans, no? Els ODS i les principals agendes urbanes internacionals. I també l'any passat l'Ajuntament va signar un conveni amb el Ministeri de Transports, de Mobilitat i l'Agenda Urbana del Govern d'Espanyol per ser ciutat pilot en l'elaboració d'una agenda urbana local. Llavors serem una de les ciutats pioneres en desenvolupar aquestes agendes, llavors serà un procés en el que anirem aprenent a mesura que anem avançant. ¿Vale? Fruit d'aquesta diagnosi que us comentava, d'aquesta diagnosi que vam fer dels principals plans de la ciutat i tenint en compte els 5 eixos estratègics que també us presentava al principi, en els darrers mesos s'ha dut a terme un treball intern per tal de definir o identificar una sèrie de reptes i d'accions per cada un d'aquests eixos, ¿vale? De reptes i accions de cara al 2030, no? a aquest horitzó que ens hem marcat. Llavors, són aquests reptes i aquestes accions que s'han definit tenint en compte el que en marquen aquests documents internacionals, no? Aquestes agendes internacionals, són els que ara es presenten en aquest procés participatiu que hem definit classe de reflexió compartida amb la ciutadania, ¿vale? Perquè volem doncs, que sigui amb la ciutadania que ajudi a millorar, a completar, a prioritzar aquests reptes i aquestes accions. ¿Vale?
Bueno, simplement comentar-vos que, tot i que en la definició d'aquests reptes s'ha tingut en compte aquestes grans directrius que ens marcaven les agendes internacionals, en el cas de la innovació educativa, que és l'eix de què ens ocupem avui, hem tingut en compte especialment, Elia, si pots passar, sisplau, la pròxima diapositiva. Gràcies. Doncs, tot i que, com us comentava, hem tingut en compte el que ens marcava aquestes grans agendes internacionals, en el cas de la innovació educativa, hem tingut sobretot en compte o com a referència a l'ODS-4, que és l'educació de qualitat, que parla de garantir una educació inclusiva, equitativa i de qualitat i promoure oportunitats d'aprenentatge durant tota la vida, per tothom, i l'objectiu i l'ODS-10, que parla de reduir les desigualtats. I en el cas de l'agenda urbana espanyola, l'objectiu que tenim de referència a l'hora de marcar aquests reptes, aquestes accions que ara presentarà l'Emil Fornali, és l'objectiu 6, que parla de fomentar la cohesió i buscar l'equitat. I això és tot per la meva part. Ara, si de cas, donem pas a l'Emil Fornali, que ens expliqui els reptes que ens proposem per al 2030 i que voldríem compartir amb vosaltres. Gràcies. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Sònia. I doncs sí, com comentàvem abans, doncs avui tenim aquí l'Emil Fornali, que és mestra i directora d'escola pública aquí a Viladecans. Així que, Emi, quan tu vulguis, quan estiguis preparada, doncs et cedeixo la paraula i endavant. Molt bé, bona tarda a tots i a totes. És un plaer, no?, per mi estar aquesta tarda aquí amb tots i totes i gent interessada, no?, en el món de l'educació i ha estat realment un plaer escoltar a la Nèlida Caitegui amb aquesta visió més inspiradora. Com deien, soc la Emi, soc mestra i directora d'una escola pública d'aquí Viladecans, una escola que aprèn, que estem en constant transformació per tal de millorar l'èxit educatiu de tot l'alumnat. I m'agradaria començar la meva intervenció amb un proverbi africà que ens caracteritza i que la vostra presència avui aquí, no?, així ens ho confirma. És necessària tota una tribu per educar un sol infant. Així que moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Us vull compartir els reptes que s'han marcat dins de l'eix d'innovació educativa. El primer de tots seria reforçar el paper de Viladecans com a ciutat educadora, tot consolidant una estratègia educativa innovadora i inclusiva, inserida en tots els àmbits de l'actuació municipal i en l'ecosistema d'agents educadors del territori, capaç de donar resposta a nous reptes educatius i generar noves oportunitats per a tota la ciutadania, connectant i integrant agents, recursos i actius de la ciutat. En aquest repte, cal tenir la visió del que coneixem com a educació 360 graus, on tothom educa l'escola, la família, però també l'entorn, els clubs esportius, les associacions, les diferents entitats. Totes les escoles públiques de la ciutat generem aliances per tal d'impulsar diferents projectes amb el suport i acompanyament de les diferents institucions, tant amb l'Ajuntament com amb el Departament, no? Fomentant una escola oberta al barri per tal que tothom hi pugui participar de forma proactiva per l'educació dels nostres infants i joves. En aquest sentit, implementem projectes com la integració de les tecnologies de l'aprenentatge i la comunicació per a la millora dels processos educatius, on se'ns ha dotat de recursos, tant materials com humans, no? Hem realitzat diferents processos, no?, de transformació educativa, sempre de forma lenta però segura, amb el recolzament dels diferents experts, sempre tenint en compte, com dèiem abans, no?, la cohesió social i sobretot l'equitat, no?, on tots i cadascun dels nostres alumnes han de tenir les mateixes oportunitats. Amb la xarxa d'innovació educativa també ens ha permès i ens continua permetent vehicular tots els nostres projectes. Fruit d'aquesta xarxa han sortit projectes com el d'educació emocional, projecte implementat per escoles i instituts de la ciutat per fomentar el benestar emocional de tot l'alumnat. Aquest repte està estretament també lligat amb l'evolució i el camí que ens marquem. Hem passat de treballar amb llibres i on les classes eren una mica més magistrals, hem passat a redefinir quin és el nostre propòsit educatiu. L'infant és el centre de l'aprenentatge, que al partir dels seus interessos
generar aquesta curiositat per treballar d'una forma també més col·laborativa, més inclusiva i innovadora. Actualment, els nostres alumnes més grans ja disposen de dispositius, cadascun per crear coneixement, per crear els seus propis continguts, de construir el seu propi aprenentatge, treballant amb metodologies més globalitzades i, a més, fomentant el treball cooperatiu entre ells, ja no solament a nivell d'alumnat, sinó també a nivell docent, fent aquesta codocència, adaptant-nos a les necessitats de cada moment. En aquest sentit, a mi m'agradaria remarcar la qualitat de l'educació en el temps aquest de pandèmia, no? El treball realitzat per tots i totes en època de confinament, on l'alumnat més gran va poder continuar treballant des de casa sense gaires dificultats, atès que ja havien consolidat l'ús de diferents plataformes i de diferents eines tecnològiques. Penso també que cal remarcar que tots els membres de cada claustre, de cada comunitat educativa, són importants. Tots hi sumem i cal fomentar el treball en xarxa pel bé comú de l'educació. Un punt clau també per nosaltres és compartir per aprendre i fer-ho en xarxa, no? Amb altres agents educatius és la millor manera de fer-ho. En aquest sentit, també de xarxa, voldria remarcar el projecte Onboard, un projecte Urbact a nivell europeu que ens ha permès compartir i transferir la nostra XIE, la nostra xarxa d'innovació educativa de la ciutat, i que d'altres ciutats europees hagin pogut fer seva aquesta estratègia municipal, no? Aquesta Viladecans oberta al món, en tots els sentits, penso que és la que més ens agrada. En quant al següent repte, tenim modernitzar els equipaments educatius per una educació 2.0. En aquest àmbit, gràcies al conveni amb l'Ajuntament i la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya, s'està implementant el projecte de les Smart Classrooms. No? Cal recordar que per educar cal tenir en compte les diferents dimensions, no? La part pedagògica, evidentment, la part tecnològica i la part ambiental. I en aquest sentit hem estat treballant amb la UOC per tal de transformar els espais dels centres. No? Un projecte que és molt motivador i sempre partint de les necessitats del nostre alumnat, donant veu a les famílies, no? Que també han format part d'aquest procés de cocreació de nous espais als centres educatius. Relacionat també amb aquest repte, voldria comentar que hem fet diferents convenis també amb la Generalitat i l'Ajuntament per dotar d'una bona infraestructura i una bona connexió wifi en els centres educatius, totalment necessària per acompanyar aquesta transformació educativa. I en aquest sentit cal continuar lluitant per la millora dels nostres centres educatius. Val? També dins d'aquest apartat, dins d'aquest repte, no? La transformació dels espais, hi ha una part que, per exemple, hem habilitat una aula exterior donant resposta a les noves necessitats, sobretot en aquests moments, tenint en compte les recomanacions per fer front a la Covid, no? Es tracta d'un espai més segur, atès que està a l'aire lliure i que a la vegada és molt motivador pel nostre alumnat. Cal tenir sempre present que tots els espais de les escoles són espais educadors. Per tant, ja siguin els patis o les diferents zones de l'escola, no solament les aules, han de fomentar espais de conversa, de reflexió i d'aprenentatge. Espais que siguin flexibles, que fomentin l'autonomia personal del nostre alumnat i la capacitat d'aprendre a aprendre. En quant al tercer repte, tindríem a incorporar elements per al coneixement i l'aprenentatge a l'espai públic i els equipaments amb l'objectiu de convertir l'ecosistema urbà en transmissor de valors. I amb aquest repte penso que està relacionat amb tot allò que hem anat comentant. Tenim clar que l'entorn també educa, on els espais de la ciutat han de ser espais educadors, on puguem trobar coneixement i fomentar la curiositat de tota la ciutadania. Un exemple seria el carrer Sol, no? On està escenificat el sistema solar. Llavors, ara caldrà buscar diferents espais de la ciutat, dels parcs, dels jardins, per fomentar aquesta transmissió de valors, utilitzant l'espai públic com a espai educatiu, fent que siguin espais gratificants, que incitin i que convidin a la descoberta, a aprendre i a conèixer.
I com a reflexió final, sempre penso que sempre diem, no?, que quin món deixarem als nostres fills i filles. I jo penso que cal anar una mica més enllà. Cal plantejar-nos quins fills i filles volem deixar al nostre planeta. Llavors, de la mà de tothom està fer dels infants d'avui dia que el dia de demà siguin adults compromesos, competents, però sobretot bones persones. Així que aquí teniu els tres reptes. I vosaltres, com us imagineu la Viladecans del 2030? Segur que ara en els diferents grups sortiran idees molt, molt bones. Així que moltíssimes gràcies. Doncs moltes gràcies, Emi, per fer-nos aquesta presentació dels reptes de futur que tenim aquí a Viladecans en relació a la innovació educativa. I bé, doncs, a continuació doncs, començarem amb la dinàmica de grups. En primer lloc, dir-vos que farem uns grups aleatoris. ¿Vale? Vosaltres no heu de fer res perquè automàticament, des de la plataforma de Zoom, us portarà a una altra habitació, a una altra sala, on us trobareu amb aquest grup reduït de persones. Llavors, l'objectiu amb aquesta dinàmica és recollir les vostres opinions sobre els reptes proposats que ens acaba d'explicar a l'EMI. Llavors, i també la proposta d'accions que teniu per cada repte. Aleshores, a cada grup reduït hi haurà una persona de referència de l'Ajuntament que us compartirà un enllaç pel xat i us anirà guiant durant tota la dinàmica i serà el vostre referent dins del grup i us explicarà tot el que heu de saber. Així doncs, ara ens dividirem en els grups, que tingueu bona feina i que surtin idees realment enriquidores i ens veiem d'aquí una estona a la sala comú. Fins ara. Bé, doncs ara una miqueta farem una posada en comú del que han estat tots els grups de treball i que cadascú dels portaveus dels grups doncs que ens diguin una miqueta quin ha estat el tuit resultant, no?, de la seva dinàmica. Doncs començo jo amb el meu grup, que ens ha tocat, diguem-ne, treballar el primer repte i hem parlat molt doncs, d'aquesta individualització i d'aquesta personalització necessària, no?, diguem-ne, en l'àmbit educatiu i diguem-ne que tots els alumnes han de trobar el seu espai i el seu camí dins de l'àmbit educatiu i dins de la ciutat. I diguem-ne que el tuit resultant que ens ha quedat és: tots sumem per trobar i crear el joc dels alumnes i ciutadans de la nostra ciutat. El nostre tuit, no?, les conclusions finals han estat flexibilitzar el currículum per donar resposta a totes les necessitats, integrant totes les intel·ligències múltiples, promovent el treball en xarxa amb els diferents agents de Viladecans i potenciant l'ús segur de les tecnologies. El nostre tuit ha quedat en: amb una educació equitativa arribarem a l'excel·lència educativa. Hem donat importància a partir dels projectes educatius de centre per a partir d'aquí convertir els espais en educadors i en el sentit d'espais educadors hem concretat, per exemple, en els patis, en la possibilitat de que siguin més rics, que siguin espais triats, no?, projectes compartits i triats pels nens i nenes, on ells són els protagonistes, que siguin més inclusius, que siguin coeducatius, una mica tenir en compte que és una franja horària educativa també i, per tant, que sigui una progressió del que ja fem dins de les aules, que és horari lectiu. També hem parlat de posar en marxa xarxes de suport mutu entre famílies per ajudar-se unes entre altres, intentar compensar dificultats i el tuit resultant és alguna cosa així com aconseguir l'equitat i la cohesió social mitjançant la participació, implicació i apoderament de l'alumnat, reforçant amb valors treballats des dels centres educatius. Dues qüestions fonamentals. Una que era la retenció del talent i, juntament amb la retenció del talent, la recuperació del talent, tota la gent que en principi no hem sabut o no hem pogut com donar aquesta resposta, aquest reciclatge, aquesta recuperació de gent molt potent i molt, molt important i molt, molt valuosa que tenim
a la ciutat de Viladecans. Això seria, per una banda, la retenció i la recuperació, i per una altra, parlant de diferents etapes educatives, com que hi havia una mica d'heterogeneïtat, que ha estat molt bé i molt interessant, també hem parlat de materialitzar en petits projectes i petites col·laboracions i actuacions que es facin realitat en aquestes trencades les aules, trencades parets de les aules, o com deien, darrere de la càmera que tenim últimament a les aules, per establir aquestes sinergies i petites materialitzacions de projectes i actuacions concretes de contacte i d'interactuació entre les diferents etapes educatives, per donar a conèixer tota la xarxa educativa de la ciutat. Nosaltres agafem la idea primera d'aterrar les coses molt al municipi i sent tot molt integrador, no? molt transversal. El que hem fet, hem parlat molt de com agents externs, com empreses o altres professionals han de poder treballar més a l'escola, fer plans educatius amb un eix que sigui una cosa competencial, un assumpte del poble, que al final els nens o joves siguin capaços de resoldre i donar també solucions i que, bueno, ells també s'ho facin tot seu, no? I, bueno, nosaltres sí que hem parlat molt de la tecnologia i de com integrar la robòtica i les noves tecnologies. Treballar les intel·ligències múltiples és molt important i crec que treballar això, treballar amb dinàmiques de grup, afavoreix molt això. El que entre ells es sàpiguen valorar els diferents tipus d'intel·ligències, no només la matemàtica, sinó intel·ligència d'enginy o de comunicació, etcètera, o artística, el que sigui. El nostre tuit final, de dinàmiques de treball en grup, on l'eix vertebral sigui la resolució d'un tema competencial. La Viladecans del futur tindrà uns espais educatius que físicament respondran al que el projecte educatiu de cada centre oferirà metodològicament. Com veieu, és molt tècnic. Clar, ens tocava parlar de la modernització dels centres escolars, dels equipaments educatius, i bueno, jo crec que en aquesta gran frase s'ha resumit molt bé tota la feina que hem fet en aquesta estona. Hem parlat de moltes coses, sobretot de com tornar l'espai públic educatiu, no? Seria el resum de les diferents idees que han sortit al nostre grup. I el nostre tuit, com hem resumit totes les aportacions i el que hem estat parlant, és Viladecans, ciutat de cocreació per l'equitat i l'excel·lència. Moltes gràcies per les vostres aportacions de la vostra dinàmica de grup. Doncs bé, dir-vos moltes gràcies a tothom per la vostra participació. Dir-vos que si no ho heu fet encara, doncs que us convidem a que aquests tuits resultants de la sessió els podeu penjar, publicar en els vostres Twitters personals utilitzant el hashtag ImaginaViladecans2030. També dir-vos que les propostes que heu fet les trobareu en breu a la plataforma Decidim, que és on estem recollint les propostes durant aquestes setmanes. I, bueno, i també recordar-vos que, com ja probablement sabeu, però si no, us recordo que teniu altres canals de participació, depenent de les edats i els vostres perfils, doncs el quadern familiar per fer amb els més petits, tallers per a joves, la revista que acostumeu a rebre a casa, on trobareu la butlleta de participació, a les xarxes socials. En definitiva, que teniu molts canals de participació per imaginar la Viladecans del 2030. I sobretot us convidem especialment, com us deia abans, a entrar a la plataforma Decidim de Viladecans, fer les vostres aportacions i si teniu qualsevol tipus de dubte, en entrar a la plataforma trobareu un videotutorial que segur que us ho farà tot molt, molt senzill. Dir-vos que rebreu d'aquí poc un correu electrònic amb una enquesta de satisfacció on us demanaran si esteu interessats en rebre informació sobre com evoluciona aquesta estratègia de Viladecans 2030. I res més, dir-vos que no us perdeu els propers webinars que es faran el proper 17 de febrer, on tractarem la temàtica d'habitatge, el 24 de febrer, que farem un webinar on es tractarà el tema de la mobilitat,
I finalment el 3 de març, que farem un webinar on tractarem quin és el model de ciutat. Llavors, ara, per acabar, li cedeixo de nou el torn de paraula a Gisela Navarro, la tinenta d'alcalde d'Acció Comunitària i Igualtat. Així que, Gisela, quan vulguis, el micro és tot teu. Moltes gràcies. Bé, evidentment, molt ràpidament, perquè ja doncs, estem on time, jo crec, perquè vam dir a les 8, no?, que acabem i acabem superbé, però ha estat una tarda doncs, plena de feina i per això moltíssimes gràcies, com sempre, per participar amb nosaltres. Dir-vos que Viladecans és un referent en matèria educativa i això ja ho sabem tots i totes perquè hi treballem bastant de prop, els que estem aquí amb aquest webinar, i això és gràcies a la feina de tots i totes. Tothom ha coincidit sempre i ho sabem perfectament que només evoluciona una ciutat quan tothom treballa a la mateixa línia i aquí tenim la sort de tenir comunitats educatives que s'ho creuen de veritat, equips docents que s'ho creuen de veritat i que tiren del carro moltíssim, alumnes que ens han demostrat que fan la feina com el que més, perquè els tenim en projectes europeus i ens han donat lliçons increïbles, amb famílies superimplicades, que han demostrat també en aquest moment de pandèmia, quan havien d'estar al costat de tothom, que ho han fet en primera instància. Per tant, jo crec que el Viladecans del 2030 serà un Viladecans encara millor perquè estem tots i totes el que estem aquí treballant amb aquesta força. O sigui que moltíssimes gràcies. Com ja us han dit, podeu continuar treballant. Us farem el retorn de tot això. O sigui que ens veiem contínuament, diguéssim. No és una despedida, és un hasta luego. Bona tarda a tothom i moltes gràcies. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies, Gisela. I doncs res, agrair-vos a totes i tots la vostra presència a la sessió d'avui. Mil gràcies pel vostre temps, per les vostres aportacions. Espero que hagueu passat una bona estona, una bona tarda. I res, amb els que vulgueu, doncs ens veiem en el proper webinar i, com deia la Gisela, a la resta de canals participatius. Així que res, moltes gràcies a totes i tots i bon vespre. Que vagi molt bé. Adéu, gràcies. Adéu a tothom. Adéu, adéu, adéu. Adéu, adéu.